En el marc de la commemoració del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones, el Consell Comarcal de l'Anoia vol portar a terme una recollida d'experiències de forma anònima de testimonis de dones de totes les edats que hagin patit algun tipus de violència masclista. La consellera responsable de Joventut, Feminisme i LGTBI, Carme González, ha demanat la participació de qualsevol dona a qui hagin dit com ha d'anar vestida, què ha de fer o deixar de fer pel fet de ser dona, o l'han tocat sense el seu permís al transport públic, al carrer o en una festa, ja que aquests són exemples, ha dit, de violència masclista i la seva experiència pot ser exemple per a d'altres dones i ajudar a prevenir i eliminar aquestes conductes de la nostra societat. Les dones interessades a participar-hi ho poden fer escanejant el codi QR que trobaran al web del Consell Comarcal i els posts corresponents dels seus perfils a les xarxes socials. Les històries es faran públiques precisament a través de les xarxes socials, coincidint amb la data del 25 de novembre.